Doncs sí, les 10 i 33 minuts per ser digitalment precisos i és el moment del safareig. El safareig signat pel senyor Josep Maria Reventós. Senyor Reventós, molt bon dia i benvingut a la República del Safareig. Bon dia, Amadeu. Bon dia a tu i a tots els escoltants que ens estan escoltant, valgui la redundància, sí, amb aquests precisos instants aquí a Ràdio Sant Boi. Redundància o no, però fas bé de dir-ho perquè els escoltants que no estiguin escoltant deixen de ser escoltants. No, són escoltants, seran altra cosa. Ara. Escoltants, no. Altra cosa, sí. Altra cosa, sí. Sí, sí. Però bé, el títol d'escoltants, bueno, el poden tindre, sí, perquè però s'ha d'executar. Pot ser que alguna estona estiguin escoltant ara. I altra no. Sí, senyor. I altres siguin no escoltants. M'agrada començar d'aquesta manera perquè la gent ja va veient la precisió d'aquesta secció i el seu saber estar. Clar, clar, a veure, s'ha de ser el màxim precís possible, sí, a l'hora d'utilitzar les paraules, Amadeu. Molt bé, company i amic Reventós, sí, som tot orelles, a veure com ho gestiones, perquè crec que tens material per, sí, donar i vendre. Jo avui vull començar, ara que parlaves amb la pila de Halloween, voldria, bueno, una miqueta per sobre, sí, per sobre, ara, sí, que s'apropa Halloween, tots els sants, la castanyada, el que vulguem, sí, volia des d'aquí, des dels micròfons de la República Santboiana, llançar un missatge als propietaris de botigues i comerços, que òbviament, suposo que tothom ja haurà vist, que ja no ara, sinó ja farà unes setmanes, han començat alguns a decorar els seus aparadors, sí, amb la decoració típica de Halloween. Sí. Que si les taranyines, que si les carbasses... És un clàssic. És un clàssic, d'acord, però hi ha gent que encara avui en dia, i aquest és el missatge molt clar que vull llançar... A veure, atenció, silenci. Que decorar per Halloween no vol dir anar al magatzem, agafar la brossa i llançar-la a l'aparador. Sí, senyor. Hi ha moltes botigues que la seva decoració és llançar merda a l'aparador i diu, ja està decorat per Halloween. Sí, no, senyor. Sí, senyor. No és això. Té tota la raó del món. Això no és decorar, sí, per Halloween. Això no és llançar brossa, sí, però no és de curar. És veritat, sí, perquè les taranyines, n'hi ha, que són taranyines que ja fa temps que hi són. No, que són de veritat. Que són de veritat. Que són de veritat. I el que no són, sí, taranyines. Senyor. Sí, senyor. I el que no són taranyines, sisplau, una miqueta home, de... Home, doncs ben vist, ben vist. Clar. Una manera de donar un toc d'atenció una mica, clar, a la gent, no? De dir, a veure, i aprofito, sí, aquest toc d'atenció per què? Per ja, sense cap més dilatació, Amadeu, sí, sí, anar al moment de l'informatiu del Baix Llobregat. L'únic informe sobre la Catalunya de veritat. Escoltem-lo. Endavant amb l'informatiu. Vinga, escoltem-lo. Oh, aquesta ràfaga. Sí, et fa moure, sí, eh? Sí, sí, em posa nerviós. Sí, sí, sí. Mira que ja vinc. No, ara no pareu de moure la cama dreta, vale, tu. Vale, està tremolant. Vale. D'acord, anem a començar, sí, amb, com m'havia esperat, amb tranquil·litat. Molt bé. La ministra Raquel Sánchez parla de l'obertura del tram de la B40 entre Abrera i Viladecavalls. Raquel Sánchez, la ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, sí, ha afirmat aquest dilluns que el tram de la B40 entre Abrera i Viladecavalls es posarà en servei abans del 15 de desembre. Abans del 15 de desembre? Sí, Amadeu, si la ministra se la juga, jo també me la jugo. Va. Si realment el tram s'obre abans del 15 de desembre, em comprometo aquí davant teu, sí, i de tots els escoltadors, sí, a anar des d'aquí, des dels estudis de Ràdio Sant Boi, a Montserrat... Què dius? Caminant. A peu. No, però espera... Sí, clar, si és caminant... No, sí. Però, és que pots estar caminant per dins del tren, eh? Vull dir, amunt i avall, perquè no t'enganxi el revisor. A peu, però espera, no solament a peu. Va. Sinó que, a més, aniré de genolls. No, hòstia, ara t'has passat, eh? Veure, un moment, treu un moment la música. No, això en benefici del... A veure. Ara imagina't que, pel que sigui, aquesta dona ho aconsegueix. Que no és possible, Amadeu. Però saps com et deixaria els genolls, fill meu? Que no és però és que volia afegir que aniria a... Que, saps, a peu coix? Doncs pues amb un genoll coix aniria. Mira si estic segur, hosti, de que al final... S'ha d'estar molt segur, eh? Clar, estic seguríssim... No, que torni la música. Sí, ara sí, ara ja ha dit això. Sí, sí. Jo estic segur, sí, estic segur, sí, de que al final apareixerà un retard d'última hora que dirà, ai, no ha pogut ser. Molt bé. Aquesta és la meva aposta. Atenció, que ho sabeu, eh? Que, i a més és un home de paraula, sí, sí, això en dono fe. Si no es compleix les dates de finalització d'aquest servei, diguéssim, sí, que es posi en actiu aquest servei, sí,
El rebentor se n'anirà a Montserrat. Sí. A veure, un servidor hi ha anat de Montserrat, de Sant Boi a Montserrat a peu. Sí. Cop a la vida. Això es fa un cop a la vida ja està, i, no, tampoc, i ja tampoc, està, i no massa més, no. Sí. Però, de genolls. I no content amb això... A un, seria a peu coix? No, a genoll coix, amb un genoll. Amb un genoll únicament. Coix, que jo no sé com t'ho faries, perquè no, ni m'imagino el no, moviment. Ni ho plantejo, home, bueno, perquè és que segur que no es compla. No es compla. Deu haver-hi molta gent que no tan sols per veure com seria aquest festival, això sí. Seria un festival, veure't sí, fer això, és veritat. Que deuen estar pregant que aquesta dona arribi a temps. Bueno, pues, escolta, si passés, és millor, perquè fa temps que s'està esperant això, eh? Va, però mira. Jo crec que no passa. Passem a la següent notícia. Va. Foment del Treball proposa allargar la tercera pista de l'aeroport fins a 840 metres per a sobre de la Ricarda. Tant l'Ajuntament del Prat com sí. la Ricarda... La... Sí, tant sí. l'Ajuntament del Prat com la plataforma Seroport i Unió de Pagesos han mostrat el seu rotund desacord amb la proposta, ja que, entre d'altres aspectes, afectaria a moltes hectàrees d'àrea agrícola i només representa els interessos econòmics de les grans empreses. Però jo em pregunto, sí. No serà que els empresaris de Foment del Treball creguin que no li importaria que la nova pista li passi per sobre perquè es pensen que la Ricarda és una de les seves senyores de fer feines? Ostres! Aquí ho deixem. Aquí ho deixem. Ho deixem, ho deixem. Següent notícia. Següent. Una turista alemanya socorre amb un torniquet a un ciclista accidentat a Castelldefels. El ciclista tenia una fractura oberta al colze i tenia, atenció, una hemorràgia incontrolable, incontrolable. Carai. Però la turista, la ràpida intervenció de la turista alemanya va evitar que es desagnés. És d'agrair infinitament el comportament de la turista alemanya, però jo faig aquest plantejament. I si el que ha impedit sense adonar-se'n, esclar, és que Castelldefels tingui un ciclista guanyador de la medalla d'or als Jocs Paralímpics? Carai. Esplugues planeja millorar l'urbanisme sí. de tots... Esplugues planeja millorar l'urbanisme de tots els carrers en 4 anys. L'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat es posa al repte de millorar urbanísticament tots els carrers de la ciutat, tots, eh? Tots, eh? Cadascun d'ells. Durant els propers 4 anys amb el pla 4%, que es diu així. Amics espluguins, prepareu-vos perquè els propers 4 anys no vivireu a una ciutat, vivireu a una gincama. Carai! Nou atac vandàlic a Abrera. Els serveis tècnics han detectat un nou acte vandàlic, en concret la pintada d'una enorme bandera palestina a una de les parets sota del túnel de la C-55. L'Ajuntament de la localitat fa una crida per evitar aquestes accions i mantenir un entorn òptim i cívic per a tothom. Des de l'informatiu, agraïm l'acció a la persona que la va pintar perquè ha sigut la manera d'aconseguir esborrar les pintades Chris Vuelve Te Quiero i El Rubén Estuvo Aquí, que hem vist diàriament aquella mateixa paret durant 3 anys. Déu-n'hi-do. I fins aquí l'informatiu del Baix Llobregat, l'únic informe de la Catalunya de veritat. Molt bé, sí, fantàstic. No, Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Hi ha material. Hi ha material, eh? Hi ha material, aquí no te l'acabes. Vull dir, no. I el que he deixat, perquè si no... I el que has deixat al congelador perquè dius, aquí s'ha de triar, perquè de triar. Si no arribem. S'ha de fer la tria, la tria. Déu-n'hi-do, mama. Vinga, Ameu, continuem amb el safareig. Vinga, el safareig. A la meva secció preferida, que són els grups de Facebook, com no... Ai, sí. Ah, perdó, tenia que haver anat ahir... A la trobada que vaig... Sí, però... És veritat! Però és que tenia un bolo, no vas poder anar. Al final vas tindre un bolo, coses que passen... Espero que en una altra ocasió podré... Que et tornin a convidar. Sí, sisplau, a veure... Sí, des d'aquí ho diem de manera pública, ara. No us penseu que aquest home fa lletjos. No, no, tenia feina, però que ell està obert que el torneu a convidar. Ahir tenia un bolo a la Casa Seat de Barcelona, eh? Està documentat. I que no és poca cosa. No, Casa Seat, compte, Casa Seat, allà... Sí, allà, si no hi vas, aquells sí que et venen a buscar. Sí, allà venen. Et treuen de casa a parades. Amb un Seat Cupra. Vinga, doncs anem a la secció. Estem al grup Locos per Sant Boi. Molt bé. I l'amic Raül, no el coneixem, però ja és amic nostre. Bueno, confiança, sí. Sí, publica una foto de l'església de Sant Baldini, que tu sabràs on està, però jo no, però està aquí. No, aquí, molt a propet, eh? Ah, bueno, la de la rotonda. No, home, per l'amor de Déu. L'església veia la parròquia de Sant Baldini, aquí dalt a la plaça. Necessito fer una volta per... No, però si passes per aquest carrer, quan passes per aquest carrer, si mires, veus el campanar.
Ah, vale, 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 pues ja, no, estaré, ja és que, a veure, el Reventós no és de Sant Boi. Amb prou feines acaba d'aterrar. Home, se li ha d'explicar les coses. Digues, digues, la fotografia, va. Ell penja una fotografia i resulta que aquesta foto evoca els records, no? Amb les persones que... Per exemple, tenim el Javier, que diu, ell explica el seu record, diu, recordo la iglesia de Sant Baldiri acudir los domingos... Bueno, la iglesia encara està, que no és que no... Home, home... Parla com si no estigués. No, home, home, per favor. Recuerdo la iglesia de Sant Baldiri acudir los domingos de pequeño con mis padres a misa de 12. Veus? Aparcaba mi padre en la plazoleta de enfrente donde había al final el monumento a los caídos. És veritat, és veritat. Bueno, Javier, jo crec que amb la plazoleta de enfrente... Sí. Jo no ho conec bé, però ja em queda clar... Lo de los caídos no calia... No, però és que hi havia un monument... Sí, home, hi havia un monument... Home, però això en temps de la dictadura, Però ja no està. No, home, per favor, no. Hi havia un monument... Era com una mena de... Saps aquests monolits així acabats en punta? Sí. Petit, sí, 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 sí. I encadenat unes cadenes... perquè no trepitgessis la gespa, les flors, diguéssim. Perquè ningú caigués. Caigués d'aquesta manera. Bueno, sí, perquè ningú hi entrés. Vale, però això fa molts anys, Sí, bueno, clar, Javier he vist la seva foto i potser també té anys. I després hi ha un altre tipus de record, que és el record del Joan. És un record una mica diferent, el del Joan. Ah, el del Joan diu, el meu record és pujar a dalt de tot, quan tenia 10 o 12 anys, i el baixar per les escales de cargol, caure... Ah, se refereix al campanar. Sí, ell diu que pujava al campanar. Molt bé. Pujava dalt de tot. Sí. Queia? Diu, caure, quedar cara a baix sobre la barana petita. Què dius? Baixar rodolant fins la meitat on hi ha el rellotge. Ah. Sense caure pel buit ni per les escales. Que menys mal, que no... Sort d'això. Jo el que trobo un miracle és que aquest tal Joan... Sí. Després de tots aquests cops, encara li funcioni la memòria per recordar tot això. Però com es pot recordar d'això? A veure, bueno, si algun cop va pujar i va baixar rodolant... Ell és el... Clar, veus, hi ha una diferència de records. Sí. Un és més emocional i altres més físic. Però tenen una relació. Un parlava de los caídos. Ah, clar. Saps què vull dir? Clar. I l'altre és el caído. Potser s'ha sentit al·ludit i diu... Hòstia, no, parlant de... Jo era un de los caídos, tu. No m'havia adonat de la relació. Hòstia, és veritat. Ei, aquí tenim... Sí, és veritat. No volen una relació. Tens tota la raó. S'entenen. Sí, estava relacionat i no m'havia adonat. Mira. Los caídos. Quan trobes la relació... Ei, mira. Vale, doncs mira, passem a un altre grup. Estem al grup Sant Boi t'escutxa. Ah. I la Ruth necessita fer una reivindicació pública. Ah, carai. Anem a veure la Ruth què diu. Que la faci. Diu, necessito que Sant Boi m'escutxe. Vale. Un moment, Ruth, potser si necessites que tot a Sant Boi t'escolti, jo crec que potser li podíem donar veu aquí, perquè si no... Home, un minutet de glòria el té tothom. És que si ha d'anar per totes les cases de Sant Boi... Potser faria més feina, això que dius, demana'ns a veure si tenim un moment i un micròfon el tindràs i deixa'l anar. Mira, tinc la solució. Faig jo d'altaveu de la seva petició. De missatger, sí. Diu, nos quitaron el pipicán de enfrente del ambulatorio Vinyets. Sí. Porque iban a edificar. La cosa está que lo han puesto, lo han puesto como garaje para coches. Es que no pasa comas. La cosa está en que lo han puesto como garaje para coches. Sí. Y el nuevo pipicán, sí, lo han puesto en la central eléctrica. Que vaya a posar un pipicán. A dins de la central, no, deu ser al costat, home. Clar. Sí, no, perquè si no... Imagina't a dintre, gossos allà... I aixecant la pota... L'aigua i pot donar una descàrrega. Sí. Ah, clar, també diu... Estan queixant xispes, dirien los vecinos, estan queixant xispes. I diu, los que tenemos limitada la movilidad, com sembla que la ruta té, no tenemos ningún sitio en todo el gato negro... Para que corran nuestros animales. ¿Qué es el gato negro? Bueno, t'explico, el gato negro ja no és tal qual, però se li donava aquest nom popularment, no oficial, popularment a un tros, diguéssim, d'entre les Cinc Roses i Casablanca, diguéssim, perquè hi havia antigament una discoteca que es deia el Gato Negro. Ah, vale. Bueno, mira. Una discoteca... Discoteca. Discoteca. I compte... Això era un mot més popular que no pas oficial. Vale. Però tothom ho entenia. Ja, m'ho imagina, però dic... Dit això. Anem a un dia. Sí. Diu... I continua, i diu... Eso sí. Sí. Pararte para ver si lo llevas todo correcto, van hasta camuflados. Carai. Què està parlant? O sigui, entenc que hi ha policies municipals de Sant Boi camuflats. Camuflats. Que estan a la Casalta, a la White,
de veure algú amb gos i quan el veu diu, ep, aquí està, documents. Però, això és el que està denunciant la Ruth. I ara sí que ve la petició. A veure, petició. Solicito, por favor, ya que ha salido la noticia de que en San Boi hay más perros que niños... Es veu que ha sortit aquesta notícia? Fins a quin punt, això és un fake. No hi ha una cita a la notícia, eh? Però ella diu que sí, que ha sortit aquesta notícia. No sé. Diu, com hay más perros que niños... No. Diu, es pregunta, ¿por qué hay más parques que pipicans? O sigui, aquesta senyora està dient... Clar, compara la proporció i dius, home, si hi ha més gossos que... Clar, jo entenc per bomba. Clar, però... Jo tinc els meus dubtes de que hi hagi més gossos que... a més, comparar les dues coses és una mica aquí inaudit. Jo crec que Ruth ha derrapat una mica, perquè a veure... Perquè jo ho entenc, està empipada. Entenc que està empipada, però clar, però els nanos també han de tenir. Sí. Diu, una cosa no treu l'altra. Clar, diu, hay terrenos de sobra para un pipicán en el gato negro, gracias. Ah. I ara, a més, afegeix. Sí. I més papeleres. O sigui, a més del pipicán... Com aquell que diu que me n'he d'anar, però... I més papereres, també. I també la cola. Com dient, espera, que m'ho deixava. També no? la cola. Sí. Hi ha hagut moltes respostes, i he fet un breu resum per no allargar-ho. Per exemple, tenim la resposta... Interessant. La resposta de Pedro J. Pedro J. No, sí, no és Pedro J. Ramírez. Anava a dir, hòstia, que les tindrem. No, tranquil. Pensa, Pedro J. no és el de la setmana passada, però no, crec que no era ell. Potser és un altre. Pedro J. li diu, nos hemos acostumbrado a que el Estado sea papá Estado y nos dé de todo. Ja. Però a veure... Clar, com dient, el Estado ha de fotre pipicans i compte. Bueno, jo, Pedro J. és d'aquests que va comprar medicaments, no paga i es pensa que li s'han regalat, no? Bueno, és que tu dius que no és el Pedro J., però pel que deixes anar... Però espera, que la millor resposta per mi és la que dona una tal Maria José. Vinga, la millor de totes. Diu, una mica violenta, també verbal, diu, prepárale uno en tu casa que van meando todas las esquinas de la casa recién pintadas y al mes de... I al més de pena, és que no entenc la raó. Sí, no entenc. És que això més que escriure és ametrallar. No, ho dic perquè algú dirà, escolti, el senyor Reventós, què està fent? No, està llegint bé, que no porta ulleres. No, ell ho llegeix tal qual. Tal qual. I encara sort que hi ha alguna coma, aquesta frase de la coma. Hi ha un tal Òscar que li respon, diu, eso no es culpa del perro. Clar, òbviament no es culpa del perro. Ah. Aunque lo que no se puede hacer... Lo que no se puede hacer es cada vez que el perro levante la pata, pegarle un tirón para que no me ahí, sea pared, palo, árbol. Ya. Yo entenc això del tirón. Si estires, sí. El gos no tan sols en marca aquella cantonada o aquell arbre o aquell fanal o el que sigui, sinó fotrà un regarot. Saps què vull dir? Jo t'he de dir, en confiança, ara, que jo això d'estirar amb el... Ho he hagut de fer per dir, hosti, que no m'he donat compte i que l'està liant part d'aquest. És que s'estava parant a fer les seves necessitats al pas de vianants. I clar, vaig haver d'estirar. Clar, a mi m'ha passat fins i tot en semàfor amb verd. Que quasi el semàfor, bueno, estava a punt de posar-se en vermella. I jo pensava, alguna cosa haurem de fer. Clar, alguna cosa haurem de fer perquè... No? Jo recordo, de petit, una veïna em va deixar el seu gos, un cocker que tenia, i em va dir, de petit no tenia contacte amb gossos ni res, i quan vegis que comença a donar voltes, és que vol fer caga. Molt bé. I el tio, me recordo que pujava al carrer de periodistes a Barcelona, va a un arbre, comença a donar voltes, i no, jo crec que és la vegada que més nerviós m'he posat, perquè no sabia què havia de fer. Ja. No havia de fer res. En principi tu mirar i després recollir. Clar. Bueno, t'he de dir, això estem parlant potser de l'any 80 i llarg, aleshores... No es recollia. No em van donar bossa. Ja, no et van donar bossa. Es va quedar allà, per la meva culpa. Déu-n'hi-do. Bueno, escolta, són experiències. Són experiències. Mira, i avui ara hem fet un petit viatge també dintre de l'àrea metropolitana de Barcelona. I ens anem a Rubí, al grup Tu no eres de Rubí. Carai. I Francesc planteja un debat. És un debat que jo crec que està al carrer. Aquí a Sant Boi també pot estar al carrer. Bueno. I és, què és més econòmic, planteja el Francesc? Lidl o Mercadona? Això és un debat molt de Rubí. Aquí no tenim els dos? Sí, també. Però potser és més d'allà. No sé, deixem-ho dir. Jo he agafat perquè pensava que era una cosa... No, està bé. Dintre del particular, una mica general, no? No, tu, explica't, si és interessant. Per exemple, l'Àngeles diu... Sí. I el Carrefour no es gusta...
L'Àngeles, que treballa a Carrefour, home, dir, sí. Que Carrefour també existeix. O hi té accions, no sé, perquè... També, també tenim un altre noi que es diu Mohamed, que diu para económico el paqui de tu barrio. Compte. Compte amb aquests comerços. Sí. Que vas a comprar una cosa i a fotre una clavada que tela, eh? Sí, no sempre és econòmic, no? Barats no... Bueno. Barats no... Bueno. I jo crec que el comentari que es porta tot. El premi això aquí no calia... A veure. És el premi d'un tal Manuel. Manuel, a veure què diu el Manuel. Diu, el problema no està en quin és més caro, d'acord? No. El problema està en los gobiernos. Bueno. Ah, carai. Molt bé, ja està. O sigui, ja ha sortit el govern. Ja el líder del Mercadona, el govern... Sí. A veure, molt bé, a veure, anem a veure. Diu... Això sí que creu que diu, eh? Diu, solo salen a la calle en masa los gays, los travestis, las lesbianas y toda esta gente por llamarlos de alguna manera. ¿Cómo vas a llamarles de otra manera, Manuel, si son gente? Sí, tu mira la relació. Hi ha relació? Tu mira el cap de Manuel com funciona, eh? No ho acabo d'entendre, jo. Diu, sí. A lo mejor para lograr objetivos ciudadanos... Sí. Sí, espera, que vaig afegir. A lo mejor para lograr objetivos los ciudadanos, sí. Tenemos que ser gays o lesbianas o trans o extraterrestres. Ser gente normal ya no se lleva. Manuel, tú serás el que vulguis, però gent normal no. No sento, és el no. Que anava a dir-te. No, vols dir que és de Rubí? No puc assegurar perquè simplement puc dir que el seu missatge està allà. Val. Però és la resposta que ell dona, sí, a sí. La... Tu imagina que ell li pregunta... Oh, està molt malament, el moment. Imagina que a aquest Manuel li diuen... Manuel, tu aquí vols més? Sí. Al teu pare o a la teva mare? Sí. Jo crec que diria... El problema no és si jo quiero más a mi madre no, o a mi padre. El gobierno, tu. El problema és que en este país falta otro Francisco Franco. Jo crec que això és clar. El que diria sí. Manuel, perquè ja ha bueno, posat... Clar, és que contestar com contesta... Clar. Jo, amb un tipus així, jo no m'atreviria a preguntar-li alguna cosa que fos una mica més... Imagina't. Jo amb aquest pel temps no li pregunto ni que em matis. Imagina't. Què tiempo harà? ¿Qué tiempo hará? ¿Crees en el cambio climático? El problema es de la agenda 2030. Home mort, eh? Ets home mort, eh? Si li preguntes pel canvi climàtic amb aquest, ets home mort. Sí, el que recomano des d'aquí és que si aneu a Rubí i veieu un tal Manuel que li preguntes... Fugiu. Si és... Molt bon sentit, eh? Si coneixeu un Manuel i voleu saber si és ell, pregunteu-li per Mercadona o Lidl i en funció del que correspongui, pues marxeu. Pues ara imagina't tu que li arribes a preguntar per... Bueno, va, és igual, deixem-ho. Vinga, deixem ja el Facebook i ara anem a la teva secció preferida. Ah! Amadeu, que és el moment Mirinda. El moment Mirinda! Molt bé. El moment Mirinda... Faltaria la musiquilla aquella d'antanyo. D'antanyo, d'una mica de... Aquesta. Mira, fem una prova. Moment Mirinda, bueno, avui és molt blues, molt... No. Molt bueno, està bé. També el moment Mirinda. Tenim quatre efemèrides que van succeir el 27 d'octubre en diferents anys. Ah? I tu, com sempre, has d'adivinar... Què és veritat? Quina no és. Ah. Hi ha una que no. Què és mentida? Quina és mentida? Tot el que tu ara expliques són efemèrides que teòricament han passat el 27 d'octubre. 27 d'octubre, atenció, el 27 d'octubre... Home, que és avui, clar, és avui, ara t'entenc. Ens anem al 27 d'octubre de 1492. Carai. I Cristòfol Colom descobreix en el seu primer viatge a Amèrica l'illa de Cuba, a la qual anomena Juana. Bueno, o sigui, del primogènit dels Reis Catòlics. Ah, d'acord, queda... Ara sí. Ja, puc anar ja dient si és veritat o no? Encara si, no. Si vols. Home, si entre el 12 i el 13 va arribar, diguéssim, a la costa americana... Sí. Doncs... Per què no el 27, per què no Cuba? O sigui, va, te'l compro. Sí. Va, molt bé, vinga, sí. 1977. Sí. A Madrid, dirigents dels principals partits polítics signen els pactes de la Moncloa, els acords que van marcar l'obertura política i econòmica d'Espanya. Això va passar avui, el 1977. 77. El 75 ja enterraven amb aquell home? Sí. S'havia acabat la... Lo del Manuel... El mal rotllo? Sí. Digue-li d'aquesta manera. Home, aquella època signaven cada 5 minuts. Sí, també és veritat. Te'l compro. Te'l compro. Bueno, molt bé. Va. Vale, fem un salt al temps. 2022. Ei, 2022. Ja, això està a prop, eh? Això ja ens toca de prop. El 27 d'octubre de 2022, el magnat estadounidense-americà Elon Musk, confirma la compra de Twitter per 44.000 milions de dòlars, que es diu Ràpid. Yeah. Com ho veu, això?
en quant als dòlars, m'ho crec. Sí. La data. Home, podria ser, clar, és que escolta... Espera, no dic res. Digues, a pas una última i... Va, segur, i trio. Segur que pots triar. Va. 27 d'octubre de 2003... Sí. Els reis d'Espanya, d'aleshores, el Don Carles i la Sofia... Sí. Inauguren a Màlaga el Museu del Jamón. El museu... Mira, diuen que el silenci és important a la ràdio, museu, però ara aquí ens hem quedat... El Museu del Jamón. Tens dos opcions. El jamón es muy bueno. Buenísimo. A mí me gusta mucho el campechano. El jamón. A mí me gusta mucho el jamón. Se llama así, ¿eh? Tens Museo del Jamón o Elon Musk. Has d'escollir quina és veritat i quina no. Mira. El senyor Mas. Mars. El Mars. O sigui, la d'Elon Musk. L'Elon Musk. Amadeu, sí. La d'Elon Musk. Era correcta. Ei, era correcta, molt bé. És a dir, la que no és correcta... La que no és correcta, això, sí. És la del Museu del Jamón, dels Reis. Hòstia. Perquè no, o sigui, van inaugurar un museu a Màlaga el 2003. Sí. Però no era el Museu del Jamón. Ja. Era el Museu Picasso. Era Picasso. Jo preferiria ir al del Jamón. Però bueno, es que Sofía me dijo que prefería la pintura. Yo le digo, a mí la pintura no me gusta tanto, que empalaga mucho. Has tingut aquí a l'Ajuntante i estaves tu aquí... Hòstia, ara que ho dius, me l'hagués pogut estalviar. No, fotem. Hòstia, el gran mutante. Que qualsevol dia el convidem a que vingui a veure'ns. A veure quan ve. Hòstia, brutal. Suposo, que reconeixeràs que porto dues setmanes encertant amb la teva enquesta, sí. Que és veritat està i que no. Està bé. El moment Mirinda, ho porto bastant bé. De moment, 2-2, o sigui que molt bé. Gràcies. Sí. Escolta'm, com anirà la cosa, aquests panellets? Tu tens coses, aquest cap de setmana tens coses. Aquest cap de setmana, vols dir actuacions? Sí. Potser surt alguna, però encara no ho tinc del tot clar, però potser sí que surt alguna. Panellets, moniatos, castanyes, tot plegat... Jo crec que caurà... Caurà alguna cosa. El meu fill ja no està malalt de fer l'ocells. De fet, ho agraeixo, perquè quan els nanos fan panellets... Sí, deixem-ho aquí. Sí, deixem-ho aquí. És que encara no hem esmorzat, aquí. Està molt bé la intenció, però aquelles mans... Deixem-ho aquí. Bueno, escolta'm una cosa, no? Que et desitgem, doncs, això, que tinguis uns panellets extraordinaris. Igualment. Bones castanyes. Sí. I el que calgui. Algun moniato, doncs també. Si cau, vinga, que calgui. I que puguis explicar-ho i celebrar-ho amb nosaltres divendres vinent. Què et sembla? Així ho faré, amb el... Clar que sí. Va, que vagi molt bé, estimat reventós. Fins la setmana que ve. Ens veiem properament.